Què tal? Com estan? Benvinguts al Notícies. Avui és el Dia Internacional per l'eliminació de la violència contra les dones, una xacra social que continua ben present tot i haver entrat de ple ja al segle XXI. A Reus, prop de mig miler de dones han estat ateses pel Servei Integral d'Atenció a les Dones o l'Oficina també d'Atenció a la Víctima. Parlem de violència no només física, també psicològica, econòmica i laboral. A tot Catalunya, 11.000 dones han presentat aquest 2021 una denúncia a Mossos per violència masclista. Són més de 33 denúncies cada dia. Xifres que posen els pèls de punta i a les quals encara s'hi han d'afegir aquells casos que no es denuncien. És dijous 25 de novembre del 2021, el dia que el jutge que instrueix el cas Innova ha desimputat a 13 persones. Entre ells, Marc Arza i Teresa Gomis, a més dels càrrecs del sistema sanitari reusenc. El magistrat ha desmuntat la 4, una de les peces separades del cas Innova més complexes i que investigava presumptes irregularitats a la gestió de l'Hospital Sant Joan, així com també l'ús de pròtesis defectuoses per part de l'empresa Traibar. Per la seva banda, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya avala finalment el passaport Covid a bars i restaurants, gimnasos i també residències de gent gran. Una nova mesura que s'aplicarà a partir d'aquesta mateixa mitjanit. I a partir d'avui també arrenca la campanya de recollida de joguines perquè cap nen es quedi sense la il·lusió del Nadal, una edició que espera superar els 2.000 quilos de joguines de l'any passat. Allò que els dèiem, avui és el dia contra l'erradicació de la violència vers a les dones a Reus i segons l'Oficina d'Atenció a la Víctima i el Servei d'Informació i Atenció a les Dones, aquesta situació, la de la violència masclista, la pateixen més de mig miler de persones, mig miler de dones. Des de l'1 de gener fins al 31 d'octubre, l'Ajuntament de Reus ha atès 429 dones per violència masclista a través de l'Oficina d'Atenció a la Víctima, l'OAP, o el Servei d'Informació i Atenció a les Dones, el SIAT. Una xifra que ha augmentat un 64% respecte a l'any 2019 i que el 2020, durant l'època de confinament, ja es va notar un increment de les dones ateses telefònicament. Enguany, la Regidoria de Benestar Social de l'Ajuntament de Reus, amb motiu del Dia Internacional contra la Violència Masclista, ha posat en marxa una campanya de difusió d'aquest serveis municipals especialitzats d'atenció a les dones amb el lema Fem pinya contra les violències masclistes. Sí, trobem importantíssim que les dones que puguin estar en aquesta situació sàpiguen que s'hi poden adreçar. O també aquelles persones que potser no estan en aquesta situació però coneixen algú. Com a societat hem de saber que qualsevol persona que estigui en aquesta situació ha de poder anar a ser ajudada. I sobretot, com més en estadi inicial incipient sigui, millor, perquè així podem fer una actuació preventiva. Per tant, és molt important que coneguem tots aquest servei i que sapiguem que ens hi podrem adreçar, si convé, sense demanar hora i presentar-te en aquest lloc. D'aquesta manera es vol reforçar el coneixement per part de la ciutadania i de manera especial de les persones joves dels diferents serveis d'atenció a la dona, com l'OAP, gestionat les 24 hores del dia pel cos de la Guàrdia Urbana, o el SIAT, ubicat al Casal de les Dones, que dona assessorament a aquest col·lectiu tant en l'àmbit jurídic com en el psicològic. Un dia doncs un insult, un dia una mala contesta, un altre dia una altra cosa, i això va fent que aquesta dona vagi integrant això com una cosa normal dins de la seva relació, que no ho identifiqui com a maltracte, i que arribem al punt de que, bueno, d'una cosa vas passant a l'altra, l'home identifica que la dona va tolerant això i per tant va incrementant cada vegada una mica més la intensitat d'aquest maltracte fins a arribar al maltracte físic. Per això el maltracte psicològic és difícil d'identificar i també de demostrar i de denunciar. He vist dones, quan he atès dones, que em deien és que jo no puc dir que el meu home em maltracta perquè sortim al carrer i em diu agafa'm de la mà i tothom diu aquest home és encantador. O sigui, no em puc creure que aquest home t'estigui maltractant, perquè hi ha la cara B del maltractador, és el maltractador. Diguéssim, queda dins l'àmbit de la parella, dins l'àmbit domèstic, dins l'àmbit familiar, fora es comporta completament diferent. És molt important per una dona, a l'hora de fer el pas, és identificar-se com a víctima de violència. És a dir, si jo el que faig és justificar la violència, justificar el comportament de l'altre, i m'adono explicacions a mi mateixa, autoconvencent-me que no passa res, que això és normal, o simplement justificant l'agressor perquè està nerviós i tal,
mai donaré el pas de reconèixer-me com a víctima, que això és un pas molt complicat i difícil, i aquest és el pas primer i importantíssim, perquè jo sempre dic el mateix, aquestes dones tenen molta història darrere, però encara tenen molt per viure, per endavant, i és... L'important és no el que he viscut, no? Sinó el que realment trencant amb això puc arribar encara a disfrutar i a viure i a gaudir de la vida sense haver de patir. I per denunciar aquesta situació són diverses les entitats i institucions que avui mostren el seu rebuig a la violència masclista. Per la seva banda, l'Ajuntament de Reus ha celebrat un acte institucional amb la lectura del manifest que enguany ha anat a càrrec dels Xiquets de Reus, tot plegat en una jornada reivindicativa que la ciutat acabarà amb una manifestació, acabat amb una manifestació convocada per la plataforma del 25N al Camp de Tarragona. Reus s'ha fet seu un any més al manifest per a commemorar el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència vers les Dones. En aquest cas, el manifest d'aquest any reclama la lluita diària per una vida lliure de violències masclistes i posa l'èmfasi en les diferents formes de violència masclista que existeixen: obstetrícia, de segon ordre, vicària i digital. El manifest és un manifest consensuat en diferents organismes que pretén visibilitzar una mica el tema de la violència de gènere i tots els tipus de violència de gènere que hi ha i les eines que tenim a partir d'ara per treballar en aquest tema. Aquest acte ha tancat el programa Fem Pinya contra les violències masclistes que ha impulsat l'Ajuntament amb diverses xerrades en línia. Una violència masclista que avui es visibilitza però que des de l'Ajuntament reusenc es treballa dia a dia per erradicar-la. Com a entitat, evidentment, doncs el dia del ple vam aprovar que ens adheríem al manifest, però avui hem de fer un acte explícit en el que, a més, puguem mostrar també aquesta feina conjunta que fem a través dels diferents serveis i dels diferents departaments de l'Ajuntament. Avui fem això, ho visibilitzem, però és evident que durant tot l'any treballem per lluitar contra aquesta violència. Per acabar de commemorar aquest dia, aquesta tarda a les 7, a la plaça del Mercadal, els Xiquets de Reus posaran el seu granet de sorra amb un pilar commemoratiu del 25N. El jutge del cas Innova ha desmuntat aquesta setmana una de les peces més complexes de tot l'entramat judicial. Estem parlant de la peça 4, que estudiava presumptes irregularitats a la gestió de l'Hospital Sant Joan, així com també l'ús de pròtesis defectuoses per part de l'empresa Triber. Segons el magistrat, no hi ha cap indici que a hores d'ara obligui a mantenir la investigació oberta. De fet, desimputa una dotzena més de persones. El jutge del cas Innova ha arxivat aquest dimarts la peça 4 de forma provisional. És una mesura que s'explica pel canvi en la llei d'enjudiciament criminal del 2020, però que a la pràctica desimputa 13 persones de cop, protagonistes, totes elles, del cas Innova. Estem parlant, entre altres, dels exregidors Marc Arza i Teresa Gomis, dels càrrecs de la sanitat reusenca i de l'empresa municipal Sagesa, i també l'empresari Lluís Márquez, el màxim responsable de Triber, que hauria aplicat pròtesis defectuoses. La peça, considerada pel propi jutge una de les més complexes del procediment, no té cap indici, diu, que permeti mantenir la condició d'investigats d'aquestes persones. De fet, tots ells estaven imputats per frau, malversació, blanqueig, suborn, prevaricació, entre d'altres delictes. Segons l'auto del jutge, el que ha tingut accés Canal Reus, a hores d'ara i després de 6 anys d'investigació, no té sentit que continuïn tenint la condició d'investigats aquells que ho són a l'espera de resultats incerts i que, a més, amb el transcurs del temps, fa que els indicis que hi pogués haver contra ells hagin perdut solidesa, ho diu l'auto literalment. El primer a reaccionar a la decisió del jutge ha estat un dels fins ara investigats, Marc Arza, que critica que després de tots aquests anys assenyalat, ara la situació hagi quedat en res. Aquesta peça, la quarta de la quinzena que configuren el cas Innova, va permetre estendre les investigacions judicials més enllà de la ciutat de Reus. De fet, es van investigar les relacions sanitàries de Sagesa amb les Terres de l'Ebre, on hi havia centres gestionats des de l'empresa reusenca, amb Activa Mútua i també amb el Pere Mata. Continuem a Reus i amb la divisió d'opinions entre els treballadors de Bercose afectats pels impagaments i el canvi d'empresa concessionària per part de l'Ajuntament de Reus. La plantilla del servei de la grua i del dipòsit de vehicles municipal assegura que no ha rebut cap mena de coacció per part de la nova empresa contractada pel consistori i que aquesta els ha contractat respectant la seva antiguitat laboral. D'altra banda, treballadors d'altres serveis de consergeria i seguretat també afectats asseguren que l'alcalde Carles Pellicer els ha confirmat que tota la plantilla serà subrogada per Builders 2015.
Disparitat de versions entre els antics treballadors de Bercose, empresa que fins fa unes setmanes s'encarregava del servei de grua i dipòsit municipal i també de gestionar els serveis de consergeria de diferents equipaments municipals. La plantilla del servei de grua desmenteix que hagin rebut coaccions per part de la nova adjudicatària d'emergència, Builders 2015, i asseguren que aquesta els ha mantingut el lloc de feina i les condicions salarials corresponents a la seva antiguitat. En cap moment vam rebre cap coacció i cap amenaça, res. Va vindre Builders, ens va demanar que firméssim un contracte i que continuéssim treballant. I així és. Tenemos la suerte de que la empresa tenía esa humildad de a contratarnos con la antigüedad. Yo, por ejemplo, estoy desde el 2009. Confirmen que fa mes i mig que no cobren les seves nòmines, però que el servei no es va veure afectat gràcies a la ràpida actuació del consistori, quan Bercose pretenia aturar tota la plantilla durant 10 dies. Lo que hicimos fue llamar a nuestro superior de Guardia Urbana para explicar la situación, que nos han ordenado desde Bercose que mañana no exista nadie al trabajo, sin ningún aviso, sin nada. Que hizo, bueno, el ayuntamiento lo que hizo fue, de las empresas que tenían ya contacto, llamarlas. Y en este caso, la que se hizo cargo de nuestro servicio, vino a rescatarnos, entendemos, fue Builders. D'altra banda, l'altra part de la plantilla de Bercose que treballa en equipaments com els museus o l'antic Hospital Sant Joan assegura que aquest dimecres al vespre l'alcalde els ha comunicat que tota la resta de treballadors, una trentena llarga, seran reubicats a la mateixa Builders 2015. Han apretat molt l'empresa Builders 2015 SL, dient que tenia de fer amb els treballadors, i ens ha comunicat que agafa tots els treballadors amb la mateixa condició com estàvem amb Bercose. Tots els grups de treballadors esperen cobrar les mensualitats pendents com més aviat millor, tot i que són conscients que la situació es complica amb l'entrada en concurs de creditors de Bercose el pròxim 1 de desembre. Més coses, tal com els portem avançant des de ja fa dies, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya havia de pronunciar-se aquesta setmana al voltant del passaport Covid, i aquest dijous, finalment, ha donat llum verda a la mesura que va anunciar aquesta mateixa setmana també el Govern de la Generalitat. Aquest certificat serà obligatori, doncs, per accedir a l'interior de bars i restaurants, així com també de gimnasos o centres esportius i les residències de gent gran a partir d'aquesta mateixa mitjanit. Les persones que vulguin accedir en aquests recintes i no estiguin vacunats hauran de fer-se un test d'antígens o bé una PCR. Qui no haurà de tenir aquest passaport són els treballadors d'aquests establiments. La mesura, de moment, s'estendrà durant 15 dies, és a dir, fins al 10 de desembre. El govern, però, no descarta ampliar la mesura més enllà d'aquesta data si segueix havent-hi un augment de contagis com el que s'està donant en les darreres setmanes abans de Nadal. El reactor 1 de la central nuclear d'Ascó està previst que tanqui el 2029 i el reactor 2 ho hauria de fer el 2033, mentre que a Vandellòs la central hauria de tancar l'any 2035 sempre, segons el calendari establert per l'Estat. La Generalitat prepara una transició nuclear per revertir l'impacte socioeconòmic del tancament de les centrals, apostant per la indústria i el turisme de proximitat com a pal de paller. Generar una economia alternativa per suplir el tancament de les centrals nuclears. Aquest és l'objectiu del nou fons de transició nuclear, que aportarà 24 milions d'euros anuals a través de l'impost de la Generalitat sobre les instal·lacions nuclears. Uns diners que s'utilitzaran per reduir l'impacte econòmic i social que provocarà el tancament de les centrals. La indústria i el turisme de proximitat seran els dos punts clau. L'objectiu és generar una economia alternativa. Quina? La que la comissió que gestionarà el fons consensua i determina. Però és obvi que estem en unes comarques on hi ha dues activitats en les que són molt competitius, que és el sector agroindustrial i el turisme de proximitat. Són dos àmbits on avui per avui són molt competitius ja, i per tant reforçar els recursos endògens, reforçar els inversors locals. Els diners els gestionaran els 5 consells comarcals afectats, és a dir, Baix Camp, Ribera d'Ebre, Baix Ebre, Terra Alta i Priorat, i també les entitats socioeconòmiques del territori. El fons s'ha d'aprovar a finals de desembre, però fins al 2023 no es disposarà del líquid econòmic. L'objectiu seria que el desembre del 2021, és a dir, d'aquí unes setmanes, això sí que hi ha una realitat, estigui aprovat legislativament, que durant el 2022
Encara no disposarem dels recursos, però haurem de fer molta feina, però el reglament, el pla d'inversions, preparar projectes, i a partir d'aquí hauríem d'estar en disposició que a partir del 1 de gener del 2023 poguéssim portar a terme projectes transformadors. Tot plegat ha estat ben rebut pels presidents dels Consells Comarcals, que asseguren que amb el fons el territori en surt beneficiat. Tot plegat també ha estat tema de conversa aquesta setmana a la comarcal de Canal Reus, amb la presència de l'alcalde de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Alfons García. El consistori encara amb optimisme el futur econòmic del municipi amb aquest previsible tancament de la central nuclear previst pel 2034. Sí, jo crec que hi ha hagut dues desconnexions a dia d'avui, que són a les empreses que abans del territori que volien, diguem-ne, sempre ser empreses a treballar dintre la central, i avui dia ja no n'hi ha cap, i pràcticament doncs, les empreses grans doncs, han de licitar els projectes, etcètera, i per tant les petites empreses no hi poden entrar. I després també diguem-ne, hi ha una desconnexió, si em permets, a part del jovent i de la gent que d'alguna forma doncs, tenia com a principal prioritat intentar treballar a la central nuclear. Jo crec que això ja la gent avui dia ha desconnectat una mica en aquest sentit i, per tant, veu que hi ha altres alternatives en el territori i això és positiu. Nosaltres tenim un polígon doncs, que tenim més de 70 empreses, tenim ara 500 treballadors, vull dir que són més que els que tenim pràcticament nosaltres a la central, vull dir que, per tant, jo crec que tot això es va fent. Estem tenint l'avantatge competitiu del territori, que estem molt ben ubicats, tenim unes vies de comunicació que ens atreveixen al municipi, per al bon i per al mal, també en aquest sentit, no? I, per tant, això ens dona una sèrie d'aspectes avantatjosos doncs, que fa que puguem mirar el futur doncs, amb un cert optimisme. Des d'avui fins al pròxim 15 de desembre es durà a terme la recollida de joguines de l'Ajuntament de Reus que permet retornar la il·lusió als nens amb situacions de vulnerabilitat. L'any passat es van recollir 2.000 quilos de joguines amb una xifra que amb la campanya d'enguany s'ha de voler superar. Que les teves joguines tornin a rodar. Aquest és el lema de la campanya que per segon any consecutiu l'Ajuntament de Reus organitza amb diverses empreses privades de la ciutat i que vol donar un segon ús a les joguines que ja no s'utilitzen per donar-les a les famílies de Càritas. D'ajudar doncs, a les famílies i als infants que amb aquestes dates doncs, estan en un risc de vulnerabilitat, en situacions de pobresa i per tant l'Ajuntament de Reus s'hi aboca per poder que aquest Nadal doncs, tingui l'escalf màxim a totes les cases i a totes les llars de la nostra ciutat i que no hi hagi cap nen que es quedi doncs, sense poder obrir un paquet i que no pugui tenir doncs, aquella il·lusió que hem tingut doncs, de petits. En l'edició de l'any passat es van recaptar 2.000 quilos de joguines, una onada de solidaritat que va permetre proporcionar almenys una joguina a totes les llars amb infants en situacions de vulnerabilitat. La campanya d'enguany pretén, com a mínim, igualar la xifra. A més, aquesta campanya té una vessant sostenible, ja que pretén sensibilitzar la població de la vida útil de les joguines abans que esdevinguin rebuig. Així doncs, des d'avui fins al dia 15 de desembre, es podran dipositar les joguines que estiguin en bon estat, que no siguin bèl·liques ni sexistes, en una quinzena de punts distribuïts arreu de la ciutat. I justament amb el mateix objectiu, que cap nen o nena es quedi sense regal de Nadal, aquesta setmana CaixaBank ha engegat una nova edició de l'Arbre dels Somnis. Que cap infant es quedi sense regal. Aquest és l'objectiu de la iniciativa de l'Arbre dels Somnis de CaixaBank, que enguany arriba a la seva quarta edició. En aquesta, totes les persones que ho vulguin podran complir les il·lusions dels més petits que, pels escassos recursos econòmics de les seves famílies, difícilment tindran regal aquestes festes. En total, al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre, l'acció s'organitza juntament amb 13 entitats i beneficiarà 294 nens i nenes. Malauradament, tenim nens i nenes amb situació de risc d'exclusió social que no tenen regals de Nadal. I és una cosa doncs, molt trista. I a través d'aquesta iniciativa aconseguim que en el cas del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, doncs, prop de 300 nens i nenes que no rebrien un regal aquest Nadal el puguin rebre. Fins al dia 15 de desembre, clients i empleats de l'entitat financera podran recollir a la seva oficina una de les cartes en les quals els petits beneficiaris expliquen quins són els regals que més il·lusió els faria rebre. Els nens escriuen una carta als Reis. Això ho fem a través de les entitats socials que tutelen i que ajuden amb aquestes nens i nenes de famílies desestructurades. I llavors els empleats nostres o clients nostres el que fan és, amb aquests arbres que tenim a les oficines, agafen la bola, agafen la carta, van a comprar el regal, el dipositen a l'oficina i llavors l'entitat social els ve a recollir i es fa entrega doncs, als nens i nenes.
Es calcula que aquesta edició mobilitzarà milers de persones entre entitats col·laboradores, treballadors socials, voluntaris, empleats i clients de CaixaBank i pretén arribar en el conjunt de l'Estat a prop de 25.000 infants en situació de vulnerabilitat. I un apunt encara a Reus, canvis al Gaudí Centre. L'edifici de la plaça del Mercadal comptarà amb una botiga d'articles de merchandatge museístic i d'artesania a la recepció, al hall. I, a més, s'ha renovat la imatge exterior per fer més visible el centre d'interpretació dedicat a la vida i obra del reusenc Antoni Gaudí. Gaudí és de Reus i, per tant, tenim doncs, aquesta marca tan potent, que és la marca Gaudí, i fa anys que des de la nostra ciutat doncs, es treballa per, si més no, continuar posant-la en valor, però sobretot posant en valor el Gaudí, els seus orígens. Petita pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb els esports i amb la cultura. Fins ara. Obrim crònica esportiva amb Joel Gomis, avui parlant de bàsquet. Joel. Sí, Marc, concretament dels primers equips del Plom-Sallas Reus. Gran inici de temporada del conjunt masculí, que suma 6 triomfs i 2 derrotes, mentre que a l'equip femení li ha costat arrencar, però ja està agafant embranzida, ja que ha sumat les dues victòries que porta en les darreres jornades. Inici de temporada immillorable del Plom-Sallas Reus masculí. L'arrencada de curs del conjunt albinegre, que suma 6 victòries i 2 derrotes, contrasta amb el mal any que van viure els plomistes la temporada passada, en la qual no van poder sumar ni un triomf en un format de competició que només va tenir 10 jornades per culpa de la pandèmia. L'equip dirigit per José Leyenda ocupa el tercer lloc del grup 2 de la Copa Catalunya, la màxima categoria del bàsquet català, una posició que li permetria disputar el play-off d'ascens a la Lliga EVA, que és la quarta divisió del bàsquet estatal. Si bé és cert que cada victòria compta, enguany un triomf té més valor que mai. Els 4 primers disputen la promoció de categoria, mentre que del 5è al 12è del grup lluiten per no baixar la primera catalana. D'altra banda, el Plom-Sallas Reus femení ha viscut un inici de curs irregular, sumant només 2 victòries i acumulant 5 derrotes. 2 triomfs que han arribat en les darreres jornades, un fet que demostra que l'equip de Jordi Adell està agafant embranzida. En aquest cas, les plomistes venen de fer una gran temporada l'any passat, on es van quedar 9 punts de disputar el play-off d'ascens a la Lliga Femenina 2, l'actual tercera categoria del bàsquet estatal. Les albinegres són setenes del seu grup i es troben a 4 triomfs de les segones classificades. Precisament, les dues primeres del grup lluitaran per l'ascens, mentre que des de la tercera i fins la novena lluitaran per no baixar la primera catalana. Un apunt en l'àmbit cultural abans de la previsió meteorològica. Virgínia ha presentat aquest matí una nova col·lecció de torrons i xocolates amb vista aquest Nadal amb denominació d'origen Reus. Es tracta de torró blanc de Reus amb crema d'ametlles i canyella, torró de vermut de Reus amb patates xips, torró de xocolata negra amb avellanes de Reus, ganxets, bombons blancs i més coses. Fa pràcticament 90 anys que l'empresa va néixer a Reus i es vol mantenir el vincle amb la ciutat. Ha sigut sempre la nostra voluntat de tindre productes molt arrelats a la ciutat de Reus i, per tant, ja l'any passat vam treure el torró de vermut de Reus amb patates xip i aquest any acabem fent una col·lecció d'un torró blanc amb ametlla crua amb canyella i també un ganxet, que també és una avellana d'O d'aquí de Reus i amb un concepte que és un bombó d'avellana però també en direm ganxet de bombó blanc. I és un producte que, bé, parlarà per sol, és un producte que té una avellana dins el cor i a partir d'aquí han fet un envoltall amb una crema d'ametlla també crua i envoltada també una mica de canyella. Repsol t'ofereix el temps. Acabem amb el temps. Després de 2 dies d'intensa pluja, avui ens hem llevat encara amb les fuetades finals d'aquest temporal. Cel gris, de fet, acompanyat durant tot el matí pràcticament al Camp de Tarragona en general. Fins al migdia aquest cel ennuvolat i a partir de la tarda ja han començat a obrir-se clarianes arreu i el sol ha tornat a lluir.
Demà divendres i després de tants dies de pluja i cels grisos s'espera que torni a sortir el sol. Les temperatures s'han de mantenir, però, entre els 3 i 14 graus a tot el camp de Tarragona, sobretot a l'interior, gelades durant la matinada. I s'espera que la bonança aquesta es pugui mantenir al llarg de tot el cap de setmana pel que fa al cel radiant, tot i que diumenge el temps estarà parcialment ennuvolat. Amb el temps posem punt i final a aquesta edició de l'informatiu i tornem demà a les 2 del migdia. Fins aleshores, aquestes i la resta d'informacions del dia les trobaran ampliades al web canalreustv.cat. Que acabin de passar molt bon dijous.